A tothom, gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. Avui m'acompanya el gerent de la Societat Municipal d'Aparcaments i Projectes, en Pedro Manera. Com saben, l'empresa municipal que gestiona els aparcaments públics, també el sistema d'Ora i el sistema de Bici Palma, de préstec de bicicleta pública. I avui el motiu de la roda de premsa no és cap altre que fer una mica de balanç des increment d'usuaris que ha tingut el sistema de públic de Bici Palma en aquest darrer mes i busques, d'ençà que el passat 16 de gener del 2023 se va posar actiu per a nous usuaris empadronats a Palma. Com saben, vàrem inaugurar Bici Palma el passat 29 de desembre, uns dies que en els que se van obrir el mateix nombre d'estacions. En aquell moment n'hi havia 37 i són les estacions que se van obrir d'ençà que se va suspendre el servei el 14 de novembre per transformar les antigues estacions i canviar les bicicletes antigues per un nou sistema, uns nous ancoratges i unes noves bicicletes. Se va obrir el sistema el dia 29 de desembre, 40 dies després de l'anunci, amb un temps rècord, una feina que va ser possible gràcies a l'equip tècnic que tenim i logístic de Bici Palma, en el que una vegada més vull agrair especialment. Dia 29 se va obrir per perfils d'antics usuaris. Teníem llavors uns 2.190 usuaris que se varen començar a donar d'alta, i el dia 16 de gener, pràcticament coincidint amb la festa de Sant Antoni, vàrem obrir el sistema a nous usuaris empadronats a Palma i majors de 16 anys. Aquí, com poden veure en aquesta primera gràfica que ens acompanya, és la demostració dels usuaris que teníem en l'antic sistema, 2.102 usuaris, enfront en els 6.340 usuaris que tenim a dia d'avui a Palma actius. I això és una xifra espectacular si podem comparar amb l'evolució que ha tingut aquest sistema des de l'any 2013, que són els darrers 10 anys, fins al 2023, tenint molt en compte que del 2023 som en el mes de gener, de febrer, perdó, i que, per tant, l'increment notable d'usuaris només és d'aquests dos mesos. Per tant, una xifra rècord, com poden veure, en el històric del sistema de Bici Palma i que també ara una mica explicarem. No? Des del 2013 hi va haver un decreixement d'usuaris fins a l'any 2015. Això va ser per una situació també en què el sistema no estava en el seu millor moment. Hi havia mancança de manteniment de les estacions i també de les bicicletes. A partir del 2015 s'incrementa els usuaris perquè també se posen més estacions en marxa. Va ser en el mandat anterior del meu predecessor i amic Joan Ferrer, en el qual pues, hi va haver un increment i una aposta decidida per ampliar les estacions de Bici Palma, i també això va lligat l'impuls cap a la creació d'una xarxa ciclista que arribava cada vegada més enfora. A partir del 2019, i ja en aquest mandat, l'increment d'usuaris comença a davallar, i aquesta davallada ve totalment condicionada precisament perquè hi va haver problemes que varen comprometre el servei. És en aquest moment quan Indra, que era l'empresa que ens subministrava software, deixa de treballar amb nosaltres i, per tant, ens hem de fer càrrec del software i també de la part d'encomana a través de SESMAP, i és quan precisament se produeixen les decisions que durant aquests anys vàrem començar a avaluar, a diagnosticar i a prendre remei perquè Bici Palma pues, estava en una situació una mica pues, precària i també en un mal estat de salut. En aquest moment, l'aposta decidida de Palma va ser crear i seguir reformulant el sistema de préstec de bicicleta pública. Altres ciutats van anotar per seguir amb aquest mateix sistema, i altres ja havien fet aquest vot cap a un altre sistema com els que hem fet nosaltres ara amb un sistema 2.0, si ho podem entendre. Per exemple, nosaltres ens hem posat sempre com a referent la ciutat de Bilbao, perquè Bilbao va tenir el mateix sistema d'ancoratge que nosaltres vàrem tenir aquests darrers 11 anys, i després va fer el canvi
cap a justament un sistema de bicicleta que ha estat casualment la mateixa empresa que m'ha adjudicat, que és Netsbike, i que per tant doncs, hem vist una mica una comparació de com se comporta aquest sistema antes de tenir-lo a Palma. Per tant, a partir del 2023, com veuen, doncs, hi ha un increment important. Una de les dades més importants també, des de dia 16 de gener fins a dia 21 de febrer, és els trajectes per dia. Aquí vam veure com diferents dies hi ha doncs, un increment important de trajectes. Especialment en dies que tenen que veure sobretot entre setmana. Vull dir, hi ha una mobilitat laboral que té un component directe en el nivell, en el increment de trajectes diaris del sistema de Bici Palma. I la xifra més rellevant va ser dia 21 de febrer amb 1.446 trajectes amb bicicletes de diferents usuaris. Les sol·licituds que hem anat rebent al llarg d'aquests dies, també des de dia 16 de gener fins a dia 21 de febrer, doncs ha estat d'aproximadament, sense tenir en compte el primer dia, que varen rebre 641 peticions, la mitjana aproximadament ha estat d'uns 200-180 peticions diàries de sol·licitud d'alta nova. I això és una mica les dades que avui vos volíem explicar, donar a conèixer i sobretot pues, també transmetre aquest optimisme, aquesta empenta que ens dona el moment en el que estem, en què efectivament quan hi ha una alternativa que és real, que és segura i que és àgil i que cada vegada també té major presència dels barris de la ciutat. Pensem que com he dit abans, dia 29 de desembre teníem 37 estacions, en varen posar en marxa dues més en el gener, passant a 39 i ara ja són 51 les estacions. Això amb un 60% de la flota de bicicletes treballant. Per tant, tenim encara un 40% de flota de bicicletes que han de posar a fer feina i ho posarem amb aquesta resta que ens queda, amb aquest 40% d'estacions que encara ens queden fins a arribar a la fita de les 85 estacions, que és el compromís que tenim i que dins el mes de març pues, podrem assolir amb bastant d'orgull i sobretot també de la feina que estan fent el Departament d'Instal·lacions i tot el conjunt d'àrees i departaments de l'empresa municipal de SESMAP.